pregunta 1148 que formula la diputada Marina Albiol, del Grupo Parlamentario Esquerra Unida, al conseller de Sanidad sobre interrupciones voluntarias del embarazo en hospitales públicos. Tiene la palabra la ilustre diputada Marina Albiol. Señor conseller, el día 6 de març jo mateix li vaig formular una pregunta per escrit sobre quants avortaments, quantes interrupcions voluntàries de l'embaràs s'havien practicat als hospitals públics valencians els anys 2010, 2011 i 2012. Dos mesos després es va arribar la resposta, i amb la resposta la confirmació de les nostres sospites, i és que del total d'interrupcions que es realitzen al País Valencià, sols una minoria molt minoritària es realitzen als hospitals públics. De fet, el 2010 es van produir 10.650 interrupcions voluntàries de l'embaràs, d'elles sols 473 en hospitals públics. El 2011, de les 10.550, sols 179 als hospitals públics. I de 2012, que les dades són provisionals, dels quasi 9.400 avortaments, sols 195 es van produir a un hospital públic valencià. Senyor conseller, quina és la raó per la qual pràcticament no es fan avortaments als hospitals públics valencians? Senyor conseller, pensa la Conselleria de Sanitat posar mesures per a que les interrupcions voluntàries de l'embaràs es puguen realitzar als nostres hospitals públics? Gràcies. Senyor conseller. Senyor presidente, senyora Albiol, vamos a ver, nosotros, en la pregunta que usted me formula, me dice que qué medidas tengo que tomar para que se puedan llevar a cabo las interrupciones voluntarias del embarazo en los hospitales públicos. Le tengo que decir que ninguna, porque ya están todas las medidas tomadas para que aquella persona que quiera pueda adoptar esta decisión en un hospital público. Por lo tanto, espero a su réplica para ver si quiere que aclare algo más. Gracias, señor conseller. Señor conseller, no es ser, les dones al País Valencià no poden practicar una interrupció voluntària de l'embaràs en els hospitals públics valencians. Vostès amb les seues polítiques estan vulnerant el dret de les dones a poder avortar en la sanitat pública. I les xifres són absolutament dramàtiques i cada any van a pitjor. En 2010 sols un 4,4% del total dels avortaments es va produir en un hospital públic. En 2011 sols un 1,7%. I en 2012, un 2%. Sols un 2% dels avortaments es van fer a hospitals públics valencians. Senyor conseller, a l'hospital, al doctor Peset, hem passat de 187 interrupcions que es feien el 2010 a 0 interrupcions el 2011 i a 0 interrupcions el 2012. Què passa, conseller? Que l'únic ginecòleg que feia avortaments en el doctor Peset s'ha jubilat? Això és el que passa. Què passa a l'Hospital de Vinaròs, a l'Arnau de Vilanova, al de Gandia o al General d'Alacant, que no s'ha practicat ni una sola interrupció de l'embaràs ni a l'any 2010, ni a l'any 2011, ni al 2012? Zero. Zero avortaments a aquests hospitals. Què passa a l'Hospital d'Alcoi, a Sant Joan d'Alacant, al Lluís Alcanyís de Xàtiva o al General de València? Un. Sol un avortament en cada un d'aquests hospitals en 3 anys. Un en 3 anys. Què passa, senyor conseller? Són tots i totes objectors en aquests hospitals, cosa que jo, evidentment, encara no puc entendre. Com pot objectar algú de fer la seva feina? Com pot algú... És com si un cirurgià decidira que objecta d'operar angines. Jo sé que la llei ho permeti, senyor conseller, perquè en les lleis sobre el dret a decidir de les dones, a ser mares o a no ser mares, a parir o a no parir, les facin uns o les facin els altres, el bisbat sempre guanya. Però vostè, conseller, com a conseller, ha de posar les mesures necessàries perquè les dones que vulguin interrompre el seu embaràs ho puguen fer en un hospital públic valencià. Perquè en aquests moments n'hi ha dones que volen interrompre el seu embaràs en un hospital públic valencià i no ho poden fer. I les xifres són molt contundents. Un 2%, sols un 2% es fan en els hospitals públics valencians. Senyor conseller, vostè ha de posar les mesures necessàries, clar que sí, perquè les qüestions de fe i les qüestions científiques no poden estar per sobre del dret a la sanitat pública. En aquests moments, aquelles dones que volen avortar són derivades a clíniques privades, per ser clíniques a les que vostès tampoc paguen, perquè també són víctimes de la morositat del Consell. Senyor conseller, no hi ha cap altra intervenció en la que es doni un percentatge tan alt
de derivació a clíniques privades. Estem parlant d'un 98, un 99% de derivació a clíniques privades. Pensa fer algo, senyor conseller? Pensa fer algo davant d'aquesta situació? Per cert, vostès van eliminar el pla de xoc i van deixar de derivar a clíniques privades les intervencions quirúrgiques perquè era massa car. Se'n recorda? Vostè va dir que s'eliminava el pla de xoc perquè derivar a les clíniques privades era molt car. Doncs molt bé, però les IVES les continuen derivant. Per què? Per què s'elimina el pla de xoc per a la resta, però continuen derivant les interrupcions voluntàries de l'embaràs a clíniques privades? Per què? Això no resulta massa car? La resta sí, però això no és car. Senyor conseller, per què no posa alguna mesura? O és que ahí la ideologia sí que està per damunt no sols dels drets de les dones a la sanitat pública, sinó també per sobre de la racionalitat econòmica? Gràcies. Gràcies, senyor Albiol. Senyor conseller. Gracias, presidente. Señor Albiol, yo creo que, fíjese, pese a la habitual demagogia que usted utiliza, se ha equivocado con la pregunta. ¿Usted sabe cuál es la media en el territorio nacional del uso de los hospitales públicos para practicar interrupciones voluntarias del embarazo? El 2,68% en el 2012. Señorías. En la Comunidad Valenciana está en el 2,12%. Como usted bien ha dicho. Por lo tanto, estamos absolutamente en la media nacional. ¿Usted sabe cuántos centros hay en la Comunidad Valenciana públicos en los cuales se pueden practicar interrupciones voluntarias del embarazo? 10 contra 16 concertados o no concertados. ¿Usted sabe cuántos hay en Andalucía? 1. 1. Lo digo para que tenga usted en cuenta cuando formule este tipo de preguntas. Yo le quiero decir que a la Consejería de Sanidad le preocupa mantener las prestaciones que en base a la ley tiene la obligación de mantener y forman parte de la cartera de prestaciones básicas. La ley 2, la ley orgánica 2.10, nos obliga a cumplir una serie de requisitos en las cuales la mujer tiene derecho a practicar las interrupciones voluntarias del embarazo. Y eso se respeta en la Comunidad Valenciana de una forma clara, en primer lugar. En segundo lugar, esa misma ley nos obliga, la Constitución, en su artículo 16.1, la ley orgánica 2.10, nos obliga y determinadas sentencias del Tribunal Constitucional y hasta el Código Deontológico de la Organización Médico Nacional nos obliga a garantizar el derecho a la objeción de conciencia del facultativo. Y contra eso tenemos que ser tan respetuosos que su propio líder a nivel nacional, señor Llamazares, hace cuestión de lo mismo. Tenemos que ser igual de respetuosos con el médico que quiera tener el derecho a objetar que con la mujer que quiera tener el derecho a practicar la interrupción voluntaria del embarazo. Lo estamos haciendo... tal y como se hace en el país, estamos dando más opciones a las mujeres para que puedan llevar a cabo interrupciones voluntarias del embarazo en centros públicos, cosa que, como le voy a decir, en lugares donde gobiernan ustedes hay 1 versus 10 en la Comunidad Valenciana y tenemos clarísimamente asumida la responsabilidad de que llevamos a cabo nuestras responsabilidades dando a las mujeres la capacidad que puedan llevar a cabo las prestaciones que correspondan en los lugares más adecuados para llevar a cabo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor consejero.